La patriarcal i noble Ciutadella ja té des d'avui Fabioler substitut. El número 28 del carrer de Santa Clara, un dels carrerons medievals d'atmosfera embalsamada d'aquesta ciutat de tradicions i casones senyorials, es respirava avui alegria. Un dels homes de la casa, Lluís Soler, de 41 anys, és l'escollit per ocupar el dia de Sant Joan el lloc del Fabioler substitut. La notícia ha agafat la família per sorpresa. Va començar com una broma per les administratives de l'Ajuntament i divendres passat dic, apunteu-me. Hi havia un pati d'il·lusió darrere, la veritat. I mira, acabat bé. Molt contestos. Però la meva Sant Joan és molla. Per l'edat que té, sempre és la que m'ho ha inculcat Sant Joan i està exaltada. Lluís Soler treballa des del 2006 a l'Ajuntament de Ciutadella, on fa de jardiner. També és músic. De fet, sona el clarinet a la banda municipal. Un punt més a favor seu a l'hora de fer sonar el Fabiol. L'he sonat el que fa 30 anys que toca, prop de 30 anys que toca en sa banda. Vull dir, no m'ha ve de nou, sóc de sa música. Sonar el Fabiol i el ritme amb el tambor, no és que me preocupi, però a base de sonar i sonar, toco durant dalt. I anar darrere s'asa, com que sempre he tingut animals de cabresta, no me preocupo per com a molt. El nou fabioler substitut ha estat elegit per al càrrec entre 5 candidats i una candidata. Entre els aspirants, una dona, Marina Coll, que ha estat finalment descartada. Cobreix una substitució per maternitat. Hi ha possibilitats que jo per Sant Joan encara no faci feina a l'Ajuntament. I això és una cosa a tenir en compte, perquè clar, per ser fabiolera per Sant Joan hauria d'estar fent feina. La comissió de selecció ha valorat aspectes com que sàpiga tocar el tambor i el fabiol i que conegui els protocols de la festa.